llibertat d'expressió, el sentit de l'humor, el sentit de la ironia que uns dibuixants expressaven a través d'un dibuix en una revista legal de venda al públic. Han passat 100 anys i una vegada més veiem com l'estat espanyol, aquest cop no pas els militars sinó els jutges, també han barrat el pas a la llibertat d'expressió, han prohibit la lliure circulació d'una revista perquè al seu entendre atemptava contra la intimitat d'una família concreta, amb la qual cosa s'ha atemptat directament, això sí, sobre el dret a la llibertat d'expressió. Passen els anys i el problema d'Espanya sempre és exactament el mateix. Un problema de llibertat. Perquè a l'hora de la veritat mani una força d'extrema dreta, sigui en dictadura, sigui en mans d'un partit democràtic, d'esquerres, sempre allà, sempre existeix allò que se'n diuen els poders fàctics, que a l'hora de la veritat atempten també contra el dret a la llibertat d'expressió. Ens preguntem fins a quin punt tenim la possibilitat que allò que s'expressa amb llibertat pugui tenir una vida natural. Veiem que no. Ni tan sols la possibilitat que una entitat privada, com és una federació de futbol, pugui jugar un partit amistós amb una altra federació, en aquest cas dels Estats Units. A Espanya no arriba la diversitat plural, lingüística, cultural i nacional d'Espanya, no arriba ni tan sols per un partit de futbol. Hi ha, doncs, una evidència real, i és que la identitat espanyola té un problema amb les llibertats. Doncs bé, és un problema de la identitat espanyola que qui pateix aquest problema som nosaltres. Per tant, Catalunya es declara incompatible amb la continuïtat d'un sistema que no permeti el lliure exercici de totes i cadascuna de les llibertats. És per nosaltres un plantejament democràtic de sentit comú que a Europa i al món tothom entén. I l'entén de tant manera que en aquests moments hem sentit aquí paraules de representants d'altres formacions polítiques d'altres països d'Europa. Nosaltres, com ells, respectem el seu procés, el seu camí i els seus objectius, però sabem molt bé que no hi ha cap cas que sigui el mateix. I en el nostre cas tenim els nostres propis sistemes, els nostres propis procediments, el nostre propi calendari i el nostre propi objectiu. Diuen que els estats del segle XXI només han de servir per dues coses. Primera cosa, per garantir el dret a una qualitat de vida digna, el dret a la igualtat d'oportunitats, el dret al benestar material, al progrés econòmic, a la modernització de l'economia, a uns bons serveis públics, a una excel·lent atenció social. També la segona cosa per la qual ha de servir un estat és per assegurar la continuïtat de l'expressió nacional i lingüística de la cultura. Doncs bé, si un estat serveix per tot això, és evident que Espanya no és l'estat dels catalans i les catalanes. És evident que Espanya no és l'estat que ni ens garanteix el nostre benestar ni ens assegura la continuïtat de la nostra llengua i la nostra cultura nacional. Per tant, si volem, ho podem aconseguir. Tot allò que junts som capaços d'imaginar, junts hem de ser capaços d'aconseguir-ho. Posem les bases perquè en un termini sensat hi hagi una majoria social que allà, a l'únic lloc on ningú no es pot vèncer, que és a les urnes, la victòria sigui imparable. Un referèndum a les urnes perquè Catalunya sigui el que volem ser, un estat lliure de la Unió Europea.